Episodi 3. Qui és el iaio? El iaio és el ninot indultat més antic de Xàtiva i es troba al Museu Faller de la nostra ciutat. Aquest any ha sigut restaurat per recuperar la seva glòria del passat. Però abans de contar-vos com ha sigut aquest procés de restauració, anem primer a conèixer la seva curiosa història. El iaio no és el primer ninot indultat a Xàtiva, ja que el primer data del 1936, però d'aquesta, per desgràcia, només ens queda la informació que hi trobem als arxius fallers de la ciutat. El iaio ostenta el càrrec del segon ninot indultat més antic. Aquest emblemàtic ninot formava part del monument faller de la Comissió Màrtires de la Revolució, actualment Falla Sant Jaume de l'exercici 1942-1943, amb el lema Coses que passen, obra de l'artista José García Tortosa, més conegut com Bèrnia. Artista xativí molt reconegut en la ciutat per la seva creativitat i pels seus treballs a la nostra ciutat, com per exemple els cartells de Fira d'Agost de 1942 fins al 1966. Però no ens espaiem més amb l'artista, ja que el nostre protagonista és el seu emblemàtic ninot. El iaio, com ja hem dit abans, va ser indultat suposadament per la comissió en les falles de 1943, però d'aquest va tornar a formar part del monument a les falles de 1944, quan en aquesta ocasió el iaio anava acompanyat del seu net Luisín, al qual agafava afectuosament a la mà. Aquesta primera remodelació la va dur a terme José Castelló i de nou aquest iaio amb el seu net va tornar a ser indultat. En aquesta ocasió per l'Ajuntament i conservat al Museu Municipal. Rere aquest fet, cap ninot més va ser indultat fins a l'any 1961. Però tornem al nostre protagonista. El iaio va ser exposat fins als anys 80 a l'Almodí, on començaren les obres de remodelació del museu i el nostre iaio es va guardar al magatzem fins que va trobar la seva nova casa al Museu Faller de Xàtiva. Avui dia és considerat un dels objectes més importants del patrimoni faller de la nostra ciutat. Qui era el iaio? El iaio, gràcies al descobriment del cantaor Pep Jimeno Botifarra, sabem qui va ser, un home que vivia a la nostra ciutat, un home anomenat Pepe Tono Martínez, qui treballava en l'horta i era una persona senzilla. Ell va servir de model a l'artista Bèrnia. El ninot ha sigut restaurat per l'Institut de Restauració del Patrimoni de la Universitat Politècnica de València, entitat que va dur a terme també la restauració de dos gegants del corpus del segle XIX. L'investigador Toni Colomina i l'estudiant Meritxell Martí, que ha centrat el seu TFG en aquesta peça. Aquests professionals han tingut l'amabilitat de respondre a aquelles qüestions referents a tot el procés de restauració. Com és i està fet el iaio? Estructura interna. El ninot compta amb una estructura interna i una base de llistons de fusta, sobre la qual s'erigeixen la resta d'elements que constitueixen el suport escultòric. Aquesta simula un esquelet lleugerament encorbat, en moviment, situat damunt d'una graella i funciona a tall d'estructura estabilitzadora. Tot i que obtenir les mesures completes dels llistons ha resultat impossible a causa del cartó pedra que els envolta, sí que s'ha mesurat l'altura total del ninot, 130 centímetres, és a dir, es tracta d'una figura elaborada amb una proporció lleugerament inferior a la real. Els llistons es troben annexats entre ells amb claus en la zona central de l'esquelet, les cames i la base, mentre les extremitats dels braços es troben unides amb l'ajuda dels fils de ferro. Aquesta variant es deu a la necessitat de donar mobilitat a la figura de poder-la vestir posteriorment i modificar la direcció del braç esquerre perquè assenyale en amunt. Els llistons que simulen les canelles són els que annexen la figura a la base. També es pot observar la presència de fils de pescar, transparents, nugats a aquesta estructura interna, producte d'una intervenció posterior per problemes d'estabilitat. Cartó pedra. El braç dret del iaio encara s'elabora amb palla, envoltada amb paper de periòdic i subjectada
al lliçó de fusta amb cordells, per la necessitat de facilitar la mobilitat de l'extremitat per tal de vestir-la, ja que la rigidesa del cartó dificulta l'acció. A la resta del ninot indultat, el iaio trobem una estructura de cartó-pedra que envolta l'esquelet de fusta i dona volum i fòrum de cos al ninot. Aquest tipus d'element que conforma el suport escultòric segueix un procés metodològic molt precís i elaborat que es basa en l'extracció de múltiples de cartó a partir de moltes d'escaiola. En primer lloc, arran de l'esbós de l'inot, es modela una figura de fang de la qual s'extrau el negatiu en escaiola. La figura de fang s'humidifica amb una mescla d'aigua i sabó o cera d'abella i oli. 46. Per facilitar la separació entre aquest i les matrius i s'aplica una primera capa d'escaiola i aigua, d'un centímetre de gruix aproximat, i una segona amb estopa per tal d'enduir el motle. Ja fraguades i desembollades les matrius, s'aplica la tècnica de reproducció de tirar de cartó. Es superposen a l'interior d'aquestes diverses fulles de paper esponjós adherides entre elles aplicant engrut. A aquesta pasta de farina i aigua s'hi afegeix sulfat de coure a mode de tractament preventiu per a fongs. Una vegada secs i estrets els fragments de cartó de les matrius, s'adhereixen entre elles, envoltant l'estructura de fusta. Per millorar l'adhesió i acabat, es raspen les vores perimetrals, eliminant rebades de paper i millorant la superfície d'unió entre les peces, i s'aplica a les juntes cola forta o cola blanca de fuster en abundància. Per tal d'evitar el moviment de les peces i forçar la seva posició correcta, s'observen a la zona de les juntes una sèrie d'elements metàl·lics similars a les grapes. És normal eliminar aquests elements una vegada ha assecat l'adhesiu i llimar les juntes de nou, però en aquest cas podem veure com el ninot encara es conserva. Durant l'extracció del motle és possible que el cartó quede adherit a la matriu, de manera que per a reforçar els danys es torna a aplicar engrut per tota la superfície, un procés que és conegut amb el nom de repassar. Per enfortir les juntes d'unió i reforçar les zones amb segments perduts, es tireteja amb fragments de cartó i paper, habitualment de periòdics reutilitzats. El procés d'empaperar també s'observa a la figura. El iaio en gran part de la superfície. Fragments de papers de periòdic de 1943 cobreixen gran part del cartó, en alguns casos amb inscripcions amb tinta blava o llapis gris. Modelatge amb cera. Els primers exemples d'ús de cera daten de l'edat antiga, on aprofitant les seues propietats hidròfobes s'empra com material de protecció contra l'aigua. Ja al Renaixement, de la mà del tractadista Vasari, aprenem que els artistes italians com Andrea del Verrocchio i Orsino Benintendi ja fan ús del material per elaborar bustos realistes. La bona comunicació entre Itàlia i València facilita l'arribada d'aquests models d'escultura a València al segle XV, on, a poc, arrelen i s'hi van elaborant figuretes de caràcter religiós, models anatòmics i, finalment, fragments dels ninots de falla. És el 1863, en mans d'Antonio Cortina, que comença a fer-se ús d'aquesta al modelatge de les figures de la imatgeria festiva de les falles. El cos es realitzava encara amb una matriu de fusta i palla. No obstant això, el cap i les mans es manufacturaven amb cera per tal de conferir a les figures un acabat més realista. En el cas d'aquest ninot indultat, es segueix
aquest tipus de confecció de mans i cap amb tècniques de modelatge indirectes amb cera, però el cos s'elabora ja amb el cartó pedra. Es tracta d'un clar exemple de transició entre els mètodes més tradicionals de modelatge i els actuals, convertir-se en un dels pocs models que queden avui en dia amb aquestes característiques tècniques i materials. Per al modelatge indirecte amb cera es fa un ús d'un motlle d'escaiola amb un model de fang, tal com es fa amb els volums de cartó pedra, però deixant, en aquest cas, un orifici per a aborcar la cera fosa. La matriu d'escaiola s'humecta per tal d'evitar que quede material enquistat a aquesta. S'uneixen i subjecten tots els fragments del motlle amb cordes o gomes elàstiques i a continuació s'introdueix cera verge, liquada al bany, mariada i mesclada amb un poc de carmí per donar un to rogenc. La cera s'escampa pel motlle donant voltes a aquest, fins que asseque i quede adherida a tota la superfície. Això es repeteix fins a aconseguir un gruix d'escassos mil·límetres i l'interior buit. En la majoria de les ocasions, per tal de reformar la peça, es realitzen dos processos més, com succeeix al nostre cas d'estudi. S'adhereixen trossos de tarlatana remullada amb cera a l'interior del cap del ninot i per a proporcionar duresa a les figures s'insereix escaiola, tant al cop com a les mans, voltejant de nou la figura en el motlle perquè el centre quede buit. Aquesta estratificació es pot veure fàcilment a la zona de les mans o el coll. En algun moment, entre procés de bolcat de la cera i el reforç de l'estructura, s'aprofita per inserir els ulls de cristal. Aquests ajuden a acabar de conferir un aspecte més realista a les figures. Al cap es poden observar també algunes de les juntes d'unió entre seccions de cera. Quan es separa el motlle de la figura, és fàcil que queden rebaves per filtracions en les juntes de les matrius d'escaiola. L'artista s'encarrega d'arreglar aquestes imperfeccions amb instruments com aplanadores de fusta, espàtules o fins i tot soldadors, aplicant calor per a fer la matèria més maleable i poder tallar o allisar-la fàcilment. Aquesta part del procés continua amb la decoració de la figura amb pintura a l'oli. Finalment, s'observa com la unió entre els modelatges de cera i l'estructura s'ha fet aprofitant els buits de les peces per inserir els llistons i aplicant escaiola en la zona d'unió entre aquestes i el cartó i, en cas del coll, amb unes cordes perforant el cartó i la cera del coll. S'acaben d'unir les dues parts. Els accessoris tèxtils que cobreixen l'obra són principalment tèxtils. Per un costat compten amb la roba que cobreix el cos, per altre la boina i mocador del cap i finalment els calcetins i espardenyes d'espart als peus. La vestimenta representa clarament la iconografia d'un llaurador de l'època. Les peces principals són la brusa negra, nugada a l'altura dels malucs, i els pantalons amb ratlles verticals i passadors i botons de metall, subjectats a la figura amb l'ajuda d'unes agulles. Entre els accessoris trobem les espardenyes de careta, sabates amb la sola d'espart típiques de la indumentària dels llauradors, foradades als talons per tal d'encaixar els llistons de fusta que s'uneixen amb la base i la gorra amb visera que cobreix el cap i baix la qual es troba un mocador de format triangular nugat al bescoll de la figura. En quin estat es trobava el iaio? A grans trets es pot afirmar que l'estat de conservació de l'escultura és deficient. Tot i que la seva lectura és bona, després de retirar la indumentària que el cobria, es van poder observar problemes al cartó molt marcats, així com danys de nivell estètic derivats de la mala manipulació i emmagatzematge d'aquesta, de la vulnerabilitat dels materials als canvis de temperatura i humitat i de la naturalesa higroscòpica dels elements de composició cel·lulòsica. Aquest apartat es buscarà determinar totes les patologies que sofreixen l'obra als seus distints estats. Estructura interna. El principal problema de l'estructura és l'envelliment natural de la mateixa matèria.
La fusta s'ha anat debilitant amb el pas del temps, en part conseqüència d'unes condicions atmosfèriques variants, ficant així en perill l'estabilitat de tota l'obra. Com s'ha assenyalat a l'apartat anterior, a l'estructura també trobem una sèrie de fils transparents que tenen nugat a un dels seus extrems una femella. Aquestes s'utilitzaven justament per subjectar l'estructura als murs, ja que la base de fusta ha perdut força i estabilitat, sent, per tant, la part que més perilla de l'estructura. A més, els claus que uneixen els llistons s'han oxidat i en un llistó del tronc superior que dissimula les clavícules s'observa la pèrdua d'un nus. Cartó-pedra. L'estrat del cartó-pedra és el que més deteriorat es troba. El cartó representa una sèrie de forats, deformacions, algunes pèrdues per delaminació i adhesió en entre els estrats. Per un costat descobrim una sèrie de danys al tronc i les extremitats superiors, en forma de deformacions volumètriques molt marcades i faltants a la meitat del tronc. A les zones d'unió entre les peces de cera i el cartó s'ha provocat l'arranque d'algunes de les capes subjacents de paper i esquinçaments per les cordes d'unió, possible conseqüència dels moviments de la mateixa matèria combinats amb forces físiques. Per la seva banda, a les cames, concretament a la zona posterior dels genolls, s'aprecien també una sèrie de pèrdues. Per un altre costat, també pateix patologies per atacs biològics. A l'antebraç esquerre, en la part posterior, hi ha un forat provocat per un atac de rosegadors, mentre que a les canelles s'han identificat una sèrie de forats provocats per un atac de lepisma sacarina, atrets per l'engrut de la preparació. Finalment, algunes zones blanquinoses entre les canelles i els peus pareixen indicar la presència prèvia de fongs. L'esmentat referma la teoria d'un ambient per la seva conservació poc controlat, probablement amb temperatures i humitat relativa en nivells superiors als recomanats. Modelatge amb cera. En aquest cas, la zona més afectada són les mans. En estar més exposades, una d'elles, la dreta, es troba trencada i subjectada a la resta de l'escultura per fils de pescar. Només li queda el dit polze i s'han perdut diversos fragments. L'altra només compta amb un faltant al dit menut. En el cap es poden apreciar una sèrie de raspades i la separació i pèrdua d'alguns dels fragments de la zona d'unió entre el coll i el cos. A escala general es pot observar com escaiola, emprada per a unir les peces amb el cartó, presenta diverses fractures i ha generat esquinçaments en el paper de base, a més d'una concentració de pols generalitzada per la superfície, sent la zona menys afectada el rostre gràcies a la visera de la gorra, junt amb dejeccions d'insectes. A la part del crani es pot veure com el mocador que el cobria va quedar adherit a aquesta i amb ell xicotets fragments de tèxtil. A pesar d'estar coberta aquesta, és la zona aparentment la possible aplicació d'una cola natural per adherir el mocador al cap li dona un aspecte més envellit. Els estrats pictòrics del rostre i, amb ells, la cera, també han sofrit una sèrie d'erosions, possible conseqüència de la seva manipulació. Amb l'ajuda de la fluorescència ultraviolada es pot analitzar com les zones més prominents del rostre varia la coloració, quedant eixa secció més fosca a les fotografies. Accessoris tèxtils. Els accessoris presenten una capa superficial de pols molt accentuada i xicotets esquinçaments en algunes zones. El pantaló es troba més unit a l'estructura de cartó amb agulles. Aquestes, junt amb els botons i les cibelles de ferro, han transferit i tacat el teixit amb òxid. A la zona dels camals, a part del pols, es van descobrir unes restes d'aparent origen vegetal. El complement més deteriorat és la gorra, que presenta uns orificis de grans dimensions i faltants a tots els estrats des dels teixits fins al fàrcit i la reixa de palla que li dona la rigidesa. Donada la complexitat d'intervenir aquest últim element, es planteja realitzar un estudi a part per a la peça. Com va ser el procés de restauració del iaio?
Per tal de transmetre aquesta peça única del folklore valencià a les generacions futures, s'han pres una sèrie d'accions i estratègies per tal de salvaguardar el ninot. El iaio tan directe amb processos de conservació curativa i restauració com indirectament establint mesures de conversació preventiva. El procés d'intervenció s'ha dut a terme en els tallers de restauració de l'Institut Universitari de Restauració del Patrimoni de la Universitat Politècnica de València, tal com s'ha indicat a la metodologia prèviament a la intervenció i per a completar l'examen visual i documentar l'estat inici de la peça es realitzen fotografies tant a escala general com de detalls de la figura, elements que criden l'atenció a escala tècnica i matèria o problemes de conservació. La majoria es van fer amb el ninot vestit donat que la base impedia desvestir per complet la figura. Un altre dels processos, duts a terme, té un caràcter més científic i busca estudiar el nivell d'acidificació de l'estrà de cartó i el paper de periòdic. Aquest es coneix com a prova de mesurament del pH i es pot dur a terme amb diferents sistemes. En aquest cas, se n'han emprat dos, un amb tires de mesurament del pH i un altre amb un pH metre de superfície, més precís que l'anterior. Per tal de no extraure una mostra directament de l'obra, se'n van aprofitar xicotets fragments que farcien la figura. Els resultats de les tires indiquen que mentre el pH del cartó es troba relativament estable, entre un pH 6 i 7, el paper de periòdic sí que es troba més acidificat amb un pH 5. El pH metre de superfície ens aporta ja unes mesures molt més precises i indica que el pH del cartó es troba a pH 6,39, mentre que el paper està a pH 5,09. En conclusió, el cartó es troba prou estable, mentre que en trobem amb un paper de periòdic envellit i àcid que pot ser fàcilment susceptible a esquinçaments. Per començar la intervenció, el primer pas va ser retirar la base de l'obra per acabar de desvestir el ninot. L'elevat nivell d'oxidació dels claus i l'estat de fragilitat en què es trobava la fusta dificultava la seva extracció, però finalment es van poder retirar tots els claus que unien la base als llistons de l'estructura de les cames. Quan es van retirar les espardenyes de careta, es van observar diverses qüestions. Aquestes tenien un forat tallat a l'altura del taló per tal de passar els llistons de fusta i unir-los a la base. Els calcetins també s'havien adaptat per a deixar passar els llistons, retallant-los fins a l'altura del taló i tornant a cosir-los una vegada col·locats a la figura. I, finalment, una vegada retirats els calcetins, es va veure que almenys la meitat inferior de la figura estava farcida de fragment de periòdic i palla. Abans de retirar la brusa, es van descordar els fils de pescar que subjectaven una de les mans i es van arreplegar i guardar tots els fragments per unir-los de nou posteriorment. També es va separar el cap, que ja es trobava solt de la resta de l'estructura per poder treballar sobre aquesta i el cos més còmodament i no danyar-la. El mateix es va fer amb les grans fragments de periòdic que es van separar de la zona de l'esquena. Gràcies als accessoris tèxtils, el cúmul de pols i altres depòsits superficials no era excessiu. Per tant, no es necessitava una neteja superficial en sec massa exhaustiva. A més, donada la fragilitat dels fragments del paper de periòdic, es decideix evitar les aspiracions i emprar una botxa suau per a netejar la superfície. Desafortunadament, l'accés a l'interior de la figura és molt complicat i no s'ha pogut dur a terme una neteja completa, però sí que s'han retirat alguns depòsits més grans que s'ha trobat durant la intervenció del cartó. Conservació curativa. La conservació curativa és aquella que s'encarrega de tornar l'estabilitat i reforçar l'estructura d'una obra i intenta frenar els processos de deteriorament accelerats que aquesta s'ofereix. A partir d'una sèrie d'accions controlades, s'intervé de forma directa sobre els estrats de suport de l'obra, la fusta, el cartó i la cera, per tal d'evitar que es perda el bé cultural. Estabilització de l'estructura de fusta. Com ja s'ha anomenat a l'inici de l'apartat, un dels primers passos per a dur a terme la intervenció va ser llevar la graella de fusta sobre la qual s'erigia l'estructura.
Donada la seva inestabilitat i fragilitat, s'ha decidit retirar i conservar aquesta per separat i elaborar-ne una nova més estable i elevada que faça de pòdium. Per elaborar la nova base, s'han pres de referència les mesures de l'anterior, 0,5 per 60 per 60 centímetres, i s'ha elaborat una de nova augmentat l'alçada de 29 centímetres i mantinguent l'ample i profunditat de 60 per 60 centímetres. L'augment d'alçada facilitarà la futura inserció dels llistons que abans estaven clavats a la base, a sacabuig, i a més de millorar la seva estructura i apreciació. La nova estructura s'ha elaborat amb 4 taulers d'aglomerat de 29 per 59,3 per 0,7 centímetres i un altre de 0,7 per 60 per 60 centímetres. Els 4 primers s'uniren entre ells en forma d'aspa per a crear l'altura de la base i damunt d'aquest es va col·locar el 5è tauler, tots units amb cola blanca de vinalbi. Finalment, es van escatar les zones d'unió perquè quedaren anivellades i per a reforçar aquestes juntes es van ficar també claus. Intervencions sobre el cartó pedra i periòdic. Aquesta part del tractament és una de les més elaborades donat l'estat de conservació en què es troba la peça en origen. Per a determinar quin adhesiu era el més idoni per a la consolidació del suport de cartó i paper es va realitzar una sèrie de proves amb 2 adhesius, en zones de la superfície que quedaven un poc amagades i en distintes proporcions, d'acord amb la taula 1. Taula 1. Productes testats per a determinar l'adhesiu per a la consolidació del suport de paper-cartó. Tant l'èter cel·lulòsic clusel com el midó són materials que s'han emprat constantment en la conservació d'obres de paper, però donats els resultats de les proves i la naturalesa dels adhesius, finalment es va optar per consolidar el suport amb midó. El midó es va preparar manualment al taller mesclant-lo en aigua desionitzada i calfant-lo per tal de gelatinitzar-la. Aquest tipus de preparació permetia modificar lleugerament les proporcions i, per tant, la força d'adhesió per adaptar-se a la zona sobre la qual es treballava en cada moment. A més de preparar xicotetes quantitats puntuals per a evitar que es podriren al cap de pocs dies. Per aplicar l'adhesiu, es va humitejar prèviament la superfície amb l'ajuda d'una brotxa i amb un pincell s'hi va anar aplicant el midó en les zones que necessitaven ser reforçades. Es va procurar treballar adherint primer els fragments més xicotets i que necessitaven menys força d'adhesió, com el paper de periòdic, i per a les zones de cartó que requeriren una major adhesió s'augmenta la proporció de midó. Aquelles zones més perjudicades que presentaven grans esquinçaments s'han consolidat aplicant a les juntes d'unió vinavil. Per a subjectar les dues parts durant el procés d'assecament s'han emprat 2 sistemes. A la zona posterior dels genolls es va grapar les 2 seccions fins a completar l'assecament, mentre a la zona del tronc, en les zones on les grapes no acabaven de subjectar correctament el cartó, es van fer uns instants temporals amb cinta de carrosser per a garantir el contacte de les juntes. Els esquinçaments més grans i amb faltants de matèria, com els dels genolls o el de la panxa, s'han reforçat amb paper d'arxiu Silver-Safe Photorestore 66 de 120 grams per metre amb un pH 6. Aquest s'aplica a les zones corresponents humidificant la superfície amb aigua desionitzada i untant el paper d'arxiu amb midó. La humitat ajudava a reblanir el suport i dur-lo al lloc original de nou i es subjectava amb fragments d'espuma de polietilè per a mantindre la morfologia de la figura durant el procés d'assecat. Com es tracta d'esgarrats irregulars, les seccions de paper es van adaptar a la forma d'aquests. Intervencions estructurals sobre el suport de cera. Per al tractament estructural de cera, el que primava era tornar a cohesionar els fragments que es trobaven sols de les mans, especialment la dreta i els de les zones d'unió del cap amb el cos. Una vegada replegats
tots els fragments que es trobaven solts i fora del seu lloc original es van organitzar i comparar entre ells per tal d'estudiar la seva morfologia i determinar quina era la seva posició original. Per aconseguir-lo, es va conservar tant la forma com la coloració de les peces. Una vegada resolt el problema, es van adherir ordenadament els fragments amb vinavil. Prèviament a l'adhesió, es va netejar l'interior de les peces i les zones d'unió per tal de procurar que la superfície quedara ben neta i afavorir l'adhesió. En tractar-se d'un adhesiu d'assecat lent, se'n va col·locar xicotets fragments de cinta de carrosser per a reforçar i evitar que es menejaren els fragments. Restauració. La intervenció del ninot continua amb el procés de restauració. En aquesta secció es realitzen les intervencions de caràcter més estètic, facilitant així la seva lectura. Les neteges i reintegracions volumètriques i pictòriques s'inclouen en aquesta secció de la intervenció. Procés de neteja. El procés de neteja es centra en les extremitats de les mans i el cap. Per tal de seleccionar un mètode de neteja més adequat per a la matèria, es van realitzar una sèrie de proves. En primer lloc, es va fer test aquós amb solucions a diferents pH i additius, tal com s'indica a la taula 2. Després de dur a terme les cates corresponents a la zona del rostre, de la figura i part superior del cap, es determina que la substància més adequada per a la neteja, donat que la superfície no presenta ni nervis ni repintades, és la solució tampó a un pH 5,570 i sense additius, per tal de no incorporar substàncies que poden afectar a la llarga de la matèria cerosa. Tal com s'ha comentat, les cates de neteja es van fer dues vegades. Les primeres, fetes en el rostre, no donaren quasi resultats, més enllà de la remoció de dejeccions d'insectes i les acumulacions de pols i la zona dels ulls i la boca. En les segones, ja en el cap, la neteja va ser molt més profunda i es va permetre retirar tant la pols superficial com les restes de cola natural que adheriren el mocador al cap originalment. Per a les mans es va seguir el mateix procés i es van obtenir uns resultats similars als de la cara, sent les zones amb racons de difícil accés les que més pols concentraven. Reintegració volumètrica. Part de la restauració ha consistit a realitzar la reintegració volumètrica dels dits que havia perdut la figura. Per a fer-ho, s'han hagut de modelar de nou les falanges de què faltaven amb la plastilina. Per tal d'evitar errors en el procés, es va recórrer a la documentació gràfica que es té de la figura. D'aquesta forma, s'han modelat els dits tal com s'han estudiat als esbossos originals de l'obra. Què quedaria per fer-li al iaio per estar restaurat al 100%? Actualment es troben pendents una sèrie de procediments per finalitzar la intervenció. En primer lloc, per a completar la reintegració volumètrica s'extraurà un motlle d'escaiola dels membres modelats, reproduint el sistema que s'emprava ja en la manufactura d'aquests, s'humitejaria la matriu i es realitzaria una reposició volumètrica amb cera. Es mesclaran dos volums de cera d'abella amb un volum de parafina i es desfaran i mesclaran a una temperatura d'entre 56 i 58 graus. A continuació, es bolcaran en el motlle d'escaiola per traure la reproducció una vegada tornen a solidificar. Una vegada extrets del motlle, es rectificaran i detallaran les formes i finalment s'adheriran a la figura amb vinavil. Ja units els dits, es col·locarà també la mà dreta i el cap, inserint-los en el seu llistó de fusta corresponent i adherint-los amb cola blanca als fragments de cera i escaiola que es troben encara subjectes a la figura. Per eliminar la brutícia superficial de la roba que cobraria la figura, es farà una neteja amb detergents aniònics com el Tipol 610. D'acord amb el volum de les peces, aquestes es submergiran en un cubeta de major o menor format, plena d'aigua desionitzada i amb una concentració de 2 ml de detergent per litre d'aigua. En el cas dels pantalons, s'hauran de retirar els elements metàl·lics oxidats abans de fer el bany.
Per a la gorra, donada la seva complexitat i el seu estat de conservació, es plantejarà fer un estudi, conservació i proposta d'intervenció per separat. Una vegada completats els procediments anteriors, es faran uns orificis en la nova base adaptats a la forma i direcció dels llistons de fusta del ninot indultat. Quan la figura es trobi vestida, s'inserirà en els orificis i es subjectaran els llistons a sacabuig, és a dir, esquinçant-los entre dos fragments de fusta per compte de clavar-los. Com es hauria de conservar el nostre amic per poder preservar-lo de la millor forma? Per tal d'evitar que s'acceleri el procés de deteriorament o es produïsquen noves pèrdues en el ninot, es hauran d'adoptar una sèrie de mesures de conservació preventiva exemptes a l'obra que ajuden a allargar la seva vida. Finalitzada la intervenció, l'obra s'exposarà al Museu Faller de Xàtiva. L'estudi tècnic i de conservació dels materials de la figura ens han permès establir quines són les condicions que afecten els ninots i les conseqüències que un mal control d'aquestes pot tindre, especialment tenint en compte la naturalesa orgànica dels seus materials. Són aquests factors de deteriorament els que determinaran el pla de conservació preventiva a establir, intentant actuar sobre els fons d'origen dels problemes però sempre tenint en compte les limitacions de l'espai i adaptant-se a aquestes. Per un costat trobem els factors físics, que engloben temperatura, humitat relativa i nivell d'il·luminació. El control de temperatura està estretament lligat al procés de degradació dels variats materials d'aquest ninot. Contrastant els valors adequats per a cada un d'aquests, es determinarà que la temperatura podria oscil·lar entre els 18 i 20 graus, sent la temperatura ideal els 19 graus. Igual passa amb la humitat relativa, que com les seues variacions diàries poden provocar reaccions químiques perjudicials, especialment en matèria cel·lulòsic, es recomanaria mantenir-la a prop del 55%, amb variacions mai superiors al menys 5%. Finalment, per a l'il·luminació, en tractar-se d'un ninot vestit amb teixits i donada la sensibilitat d'aquests a processos de fotooxidació, es recomanaria no superar els 50 lux en el període d'exposició, evitar les fonts directes de llum solar i mantenir les llums apagades sempre que siga possible. La majoria dels factors de deteriorament es troben estretament lligats al control climàtic de l'obra. Per tant, tot i que altres agents, com les plagues, es podran controlar amb la instal·lació de trampes, la seva aparició dependrà del control ambiental i la presència de contaminants. Per altre costat, s'haurien d'establir protocols de manipulació i implementar mesures de seguretat per evitar danyar l'obra estructuralment. Un control constant de les condicions en les quals es troba exposada la figura i la normalització d'aquestes a l'espai d'exposició serà fonamental per a garantir una conservació d'obra òptima i evitar que s'agreguen o es tornen a donar algunes de les patologies en què va arribar al taller. I per fi, el passat 16 de novembre, el nostre iaio va tornar a Xàtiva amb una imatge renovada. L'acte es va realitzar a Sant Domènec i va comptar amb la intervenció del conservador i professor de la Universitat Politècnica de València, Antoni Colomina, on els xativins, xativines i amics de la tradició fallera van gaudir d'aquest gran tresor tan representatiu de la tradició fallera. I ara, després de tot el comptat, us pregunteu, i què va ser de Luisín? Aquesta és una incògnita que envolta aquest emblemàtic ninot, però podem afirmar que el consistori de Xàtiva està en procés de cerca per tornar a reunir al iaio amb el seu Luisín. I ara sí, no seran les meues paraules les que finalitzen aquest article. Aquest honor serà per a una persona molt vinculada al món faller i a la comissió fallera a la qual pertany el iaio, la Falla Sant Jaume. Ella és Mayra Martí, actual presidenta de la mateixa. El que li he demanat és que em responga de forma sincera i cor la següent pregunta.
Què vas sentir la primera vegada que vas veure el iaio abans de la seva restauració i després d'aquesta? Mayra. La primera vegada que vaig veure el iaio al Museu Faller, el dia de la seva inauguració, abans de ser restaurat, el primer sentiment va ser l'orgull. Orgull, ja que forma part de la història de la comissió, en la qual vaig néixer, contraposat amb un sentiment de tristor al veure l'estat tan deteriorat en el qual es trobava. Aquest últim sentiment va durar poc. El dia de la seva presentació, una vegada restaurar, em vaig quedar bocabadada. El iaio lluïa una esplendor magnífica. Era com tornar enrere en el temps. Pareixia que estigués en 1943, quan l'artista el va crear i la meua ment tornà a la plaça a reviure aquell moment. Coses que passen, on el nostre iaio va ser el protagonista de l'obra.